El divendres de la setmana vinent es farà el Black Friday, un dia important per a molts comerços. Es tracta d'una tradició que prové dels Estats Units, que es fa l'endemà d'Acció de Gràcies, o el que és el mateix, el quart divendres del mes de novembre. Aquesta tradició ja fa anys que ha arribat a Europa i es caracteritza perquè els negocis fan grans descomptes. En alguns casos, però, aquests descomptes s'avancen. Bona nit, Pau Sepúlveda. És el cas del Baix Vallès. Bona nit, Alba. Doncs la veritat és que encara queda una setmana pel Black Friday, però alguns establiments del nostre territori ja han començat amb aquestes ofertes. Uns descomptes que s'allargaran fins al divendres de la setmana vinent. Tot i que alguns negocis són reticents a adherir-se a aquesta campanya del Black Friday, s'han vist obligats a fer-ho perquè la competència ja ha començat a lluir des d'avui aquests cartells amb els preus rebaixats. Per la seva banda, els clients també han començat a avançar aquestes compres per les dates nadalenques, ja que els preus en aquests dies són molt més llaminers. Tot i que el conegut Black Friday, originari dels Estats Units, se celebra el pròxim divendres 24 de novembre, són molts els establiments comercials o de serveis que estan avançant aquests descomptes als seus clients, compradors que cada cop més s'aprofiten d'aquesta campanya per avançar les compres nadalenques. Demà comencen els primers descomptes de Black Friday. Llavors, demà ja tots aquells clients que tinguin la targeta client tant d'una tenda com de l'altra, ja podran aprofitar aquests grans descomptes que estem gestionant aquest any. Nosaltres obrirem inclòs el diumenge, també tenim obert pels matins, i després també fem el Cyber Monday. O sigui que la cosa s'allarga, doncs, a més de 7 dies, uns 10-11 dies. Per molts negocis, tot i que tinguin reticències a l'hora de sumar-se a aquesta estratègia comercial, asseguren que es veuen obligats a fer-la i fins i tot com aquesta botiga que ho avança i també rebaixarà els preus de la seva roba aquest mateix divendres. Perquè la gent està esperant, s'espera tothom el preu que facis el dia, a l'últim divendres de mes, i llavors jo, per les meves clientes, ho faig una miqueta abans. Jo no sóc partidària, perquè penso que és una cosa no nostra. ¿Vale? El que passa que si no la fas, aquí tothom està esperant preus, descomptes, vull dir que si no ho fas, malament. A mi m'agradaria no fer-lo, però s'ha de fer. Tothom s'apunta a la moda del Black Friday i no només les botigues de roba estan fent o faran descomptes aquests dies. Les òptiques també s'han adherit a aquesta campanya. Nosaltres fem les promocions del Black Friday, vam començar el dilluns dia 13 i terminem pel Cyber Monday, que és el dilluns dia 27, tot i que aquí a la botiga també ho apliquem. Fem un 20% de descompte, amb tot, lentilles, ulleres, audiòfons, tot. Al final és una ajuda pel client, pel pacient. Necessitem... Les ulleres és un producte de necessitat i no tant de consumisme. També hi ha una part que seria la moda, però és algo necessari. Aquestes rebaixes de finals de novembre incrementen l'afluència de clients als eixos comercials. Per això, molts establiments també adapten els seus horaris a aquests dies.